Com a grup socialista estem molt preocupats pel transport de la nostra ciutat i la connexió amb el nostre voltant. Per això, en aquest ple també hem donat suport a aquesta declaració institucional junt amb la resta de grups per recolzar els i les treballadores d'Avanza i esperem que en poc temps puguem tenir els nous autobusos i tornar a la qualitat que Viladecans es mereix. Des d'Esquerra hem impulsat un acord unànime d'aquest consistori per la defensa dels drets laborals dels treballadors i treballadores d'Avanza. Fa més d'un any que treballen en una situació precària i això es ressenteix en la perillositat del servei dels autobusos. Fa més d'un any que treballem de la mà de la ciutadania i dels treballadors i treballadores perquè això millori. Malauradament, l'altra moció que hem presentat no ha prosperat. Era per la promoció d'una alimentació saludable i sostenible. Diuen al consistori que ja hi estan treballant, però creiem que hi ha moltes propostes i camí per recórrer. Hoy hemos vuelto a reclamar que se complete la plantilla de la policía local, entre otras cosas para ahorrar 250.000 euros al año que nos cuestan a los vecinos de Viladecans las horas extras que tienen que hacer los agentes. Además, hemos dado apoyo a los empleados de Avanza y solidarizado con los usuarios que sufren la nefasta gestión que hace esta empresa en el transporte de Viladecans. Por cierto, una empresa contratada por la AMB, donde gobiernan Esquerra y por mayoría Esquerra y PSC, y que hoy aquí han protestado, pero no hemos visto que reclamen responsabilidades políticas a sus compañeros. En este pleno se ha llevado a aprobación el plan de mejora urbana del sector 3 del polígono industrial centro de Viladecans. Nuestro modelo de ciudad es totalmente distinto, ya que nosotros apostamos por una Viladecans que disponga de un parque público de vivienda, con espacios públicos que pueda disfrutar nuestra ciudadanía, y así evitar que nuestros hijos y hijas tengan que marchar de nuestro municipio. Ya que el modelo que plantea el PSC sigue tratando la vivienda como negocio, no como un derecho, y prioriza el asfalto a las zonas de esparcimiento. Avui hem aprovat una declaració institucional de suport als treballadors i les treballadores d'Avanza en les seves reclamacions laborals. I també hem explicat les accions de la taula d'emergència climàtica vers el malbaratament alimentari i l'alimentació saludable.